La mutilació genital femenina té un gran pes dintre les comunitats on es practica. Si una dona diu no a la mutilació genital femenina, tothom, sigui l'àvia, sigui el pare, sigui qui sigui, li diran que no pot ser que aquella nena sigui l'única de la família que no passi per la mutilació genital femenina. I seran repudiades per tota la comunitat. De la mateixa manera que aquí a casa nostra hi ha una gran pressió social sobre les dones vers els seus genitals, com han de ser, el tamany que han de tenir. I hi ha molta gent que de manera voluntària es somet a cirurgia estètica genital. Pensem-hi, poder no hi ha tanta diferència. Poder estem parlant de la mateixa pressió social.